Això és a l'Ajuntament de Tortosa que l'alcaldessa li diu al tinent. Demà a les 8:30 de la tarda hi haurà un eclipsi de sol, un fet que no es dona tots els dies. Los de la brigada que formen el recinte firal de Remolins en uniforme per a presenciar el fenomen. Jo donaré les explicacions necessàries. En cas de que plogui, què formen dins del pavelló? Diu, com vostè digui, alcaldessa. El tinent dona l'ordre a una regidora. Per ordre de la senyora alcaldessa, demà a les 8:30 de la tarda hi haurà un eclipsi de sol. Segons la senyora alcaldessa, si plou no s'hi veurà res a l'aire lliure. Llavors, en uniforme, l'eclipsi tindrà lloc al pavelló firal de Remolins, un fet que no es dona tots els dies. Diu, com vostè digui, tinent. La regidora dona l'ordre al tècnic. Per ordre de la senyora alcaldessa, demà a les 8:30 de la tarda, en uniforme, inauguració de l'eclipsi de sol al pavelló firal de Remolins. La senyora alcaldessa donarà les ordres pertinents de si ha de ploure, fet que no es dona tots els dies. Si fa bon temps i no plou, l'eclipsi tindrà lloc al recinte firal. Diu, com vostè digui, senyora regidora. El tècnic dona l'ordre a la secretària. Demà a les 8:30 de la tarda, per ordre de la senyora alcaldessa, plourà al recinte firal de Remolins. La senyora alcaldessa, en uniforme, donarà les ordres al pavelló per a que l'eclipsi se celebre al recinte firal. Diu, com vostè digui, senyor tècnic. La secretària dona l'ordre al cap de la brigada. Demà a les 8:30 tindrà lloc l'eclipsi de la senyora alcaldessa en uniforme per efecte del sol. Si plou dins del pavelló de Remolins, fet que no es dona tots els dies, se sortirà al recinte firal. Diu, vale, jefa. Total, que el cap los ho diu a la brigada. Demà, cap a les 8 de la tarda, més o menys, sembla ser que el sol en uniforme eclipsarà a la senyora alcaldessa al pavelló de Remolins. Llàstima que això no passe tots els dies, au.